nostre interès ha sigut saber quin és l'impacte de com vivim i del nostre entorn, bàsicament a l'entorn urbà, en el creixement dels nens. L'època en què el fetus encara està dins de la panxa de la mare és l'època més sensible on tot el que li passi a l'ambient al voltant de la seva mare pot influenciar amb la seva salut a lo llarg de la vida. O sigui, la gràcia d'aquest estudi és que per primera vegada valorarem els efectes de contaminació des de les etapes molt precoces de la gestació. Durant tot l'embaràs agafarem dades de la placenta, del moment del part, de la sang de cordó de la mare i del bebè i com es desenvolupa aquest bebè en el futur. Nosaltres volem, de fet, estudiar si viure a Barcelona, en tots els diferents àmbits de la ciutat de Barcelona, té un impacte diferent, si un viu en una zona amb més verd, amb menys contaminació, amb menys soroll. I el que volem és integrar les proves que ja fem normalment durant la gestació, simplement hi afegirem algunes valoracions que completaran l'estudi tant de la dona com del seu bebè. Per entendre els diferents contextos de maneres de viure necessitem molta gent i com a mínim reunirem més de 1.200 embarassades que les seguirem des de la seva primera visita a l'hospital. Diem reclutar vol dir incloure dones embarassades, siguin molt motivades i que realment molt sensibilitzades amb aquest tema, perquè està claríssim que l'ambient és un problema actual, que els metges sabem que hem d'incloure dins dels models de salut pública. Sabrem per primera vegada si realment la contaminació afecta o no afecta en primer lloc l'embaràs, els resultats de l'embaràs, i en segon lloc el desenvolupament del bebè. Per això necessitem un esperit que crec que Barcelona té, que és l'esperit d'altruisme, de participació col·lectiva, de servei. Viure a Barcelona, no? Jo crec que és bonic que entre tots els participants creem una estructura que permetrà conèixer, generar coneixement. I per què generar coneixement? Per poder buscar solucions als problemes que tenim, als problemes que tenen aquestes noves generacions.